Bé, continuem amb la música. Continuem tot presentant una noia que té 22 anys, que ve d'Alemanya, i que, si hi ha una mica de silenci, podrem escoltar una cançó que es titula Maria Magdalena, que ha donat la volta a Europa sent número 1 en tots els hit parades de l'Europa continental. Ella és Sandra. Paul Pomés, Jean-Maria Flotat, Jimmy Fontana són alguns dels nostres propers convidats. Mentre veiem com estan, tornem de seguida.